Jo estic molt contenta de tot el que tinc, però us puc assegurar que tota la meva vida he treballat, no? Però perquè m'agradava treballar, no és que ho fes obligada. De petit el meu pare va posar una xarcuteria i necessitava ajuda. Jo no sé si era ajuda o companyia el que volia, no? Però jo hi anava amb ell, l'ajudava. La meva mare em va fer un davantalet petitó, d'aquests que es passen per aquí pel coll, lligant a darrere, amb dues butxaques. Llavors jo posava els diners grossos en una banda, els petits en una altra, i tallava embotit i tallava pernil. I el pernil els seus trossos, que són més macos, i uns que són més lletjos. I quan jo arribava, només em trobava que culs de pernil allà. Per què? Perquè les dones, ai Pepito, córtamelo de acá, córtamelo de allà, i ja quedaven els culs, no? Llavors jo, amb molta habilitat, oferia aquells culs que eren més gustosos, amb millor preu, i quan jo anava a vendre aquell pernil, allà s'acabaven tots els culs que em portassin les dones, no? Vull dir, aquesta era la meva gràcia allà en aquest moment. I crec que a partir d'aquell moment jo tinc una gran passió pel pernil. Jo no podia ser mai vegetariana perquè no qualsevol pernil m'agrada tampoc, actualment ja, clar, amb 81 anys, tinc una mica de dret a dir que m'agrada el jabugo i no sentir vergonya per això, no? I després he treballat en moltes coses. Ajudava la meva mare a aixecar punts de mitja quan ja era més grandeta. Vaig aprendre a posar injeccions i substituint a un practicant que hi havia al poble per vacances, amb una bicicleta, que ja vaig aprendre a anar en bicicleta, anava per les cases repartint, ara podíem dir bactèries, perquè les xeringues no eren com les d'ara, no?